Breument, i perquè consti en acta, aquesta dimissió és per donar compliment al codi ètic de la CUP, al qual vam subscriure, al qual hi donem suport. Per tant, a mig mandat, fem canvi, fem relleu i ja està, sense més. Lamento que vostè se'n vagi abans de l'1 d'octubre, perquè així no tindré l'oportunitat en el ple posterior a l'1 d'octubre de dir-li: veu, senyor García, com no va haver-hi cap referèndum. En qualsevol cas, Gonzalo, et desitjo sort, repeteixo, sort personal, sort a la teva vida, i ens veiem al carrer. Agrair-li la seva feina, agrair-li doncs tot el que ha fet i desitjar-li també molta sort en aquest futur que té pel davant. Gràcies, Gonzalo. Només han sigut 2 anys que hem coincidit aquí al ple, però se trobarà a faltar, encara que segur que trobarem els carrers lluitant des de baix. Una forta abraçada, Gonzo. Perquè lamenti que te'n vagis, ni molt menys, perquè espero haver guanyat un amic perdent un adversari polític. Pero bueno, yo la verdad es que puedo decir de Gonzalo, ahora hablando en serio, que me parece una persona trabajadora, me parece una persona que, bueno, que con sus puntos de, bueno, él defiende sus cosas con su vehemencia habitual, yo con la mía. Pero lo que decía antes, que yo creo que con el paso del tiempo nos hemos ganado una relación de respeto, yo creo que es como debe ser, aún estando en las antípodas políticas. Y nada, desearte lo mejor en el futuro. Y nada, nos vemos en la calle. Hem d'agrair la feina al Gonzalo com a regidor de l'oposició, el seu paper fiscalitzador l'ha exercit amb escreix, i la seva comprensió en la gestió del dia a dia, el seu esforç per entendre com funciona l'Ajuntament, dono fe que ha fet aquest esforç. Tant el nostre grup com crec que tota la ciutadania de Montcada hem d'estar molt agraïts per la teva feina. Ens continuarem trobant al carrer en les lluites de cada dia, que no són poques, i moltes gràcies, Gonzalo. Esperem que aquest recanvi, aquest relleu en el grup municipal de la CUP, doncs vagi en aquesta mateixa línia, vull dir, defensar i treballar per les vostres idees, respectant la resta de grups i la resta de membres que formem part d'aquest consistori. En això ens basem i per això et donem les gràcies, per aquest aprenentatge i per aquesta incorporació a la vida política del nostre consistori. 18 anys de treball, 18 anys de relació amb les entitats del municipi, 18 anys de feina, 18 anys de compromís i 18 anys d'un company que ha estat a les bones, a les dolentes, a les dures i a les madures, perquè creiem sincerament que ha estat un company que es mereix que li recordem per la feina feta, per la bona feina feta, i que li desitgem el millor en la seva tasca. Vull dir, no pararà de dedicar-se a la política, no pararà d'estar al servei dels nostres ciutadans i ciutadanes, i per tant només ens queda agrair-li la seva feina i desitjar-li el millor en el seu camí. Pues me consta y sé que es una buena persona y por eso le quiero desear en nombre del Partido Popular de Moncada la mayor de las suertes y éxito en aquellas tareas, en aquellas cuestiones que la vida le pueda deparar. Por tanto, Juan Parra, si nos estás escuchando en directo y si no lo harás en diferido, tienes mi amistad personal y te deseo mucha suerte en aquello que la vida te depare. Sempre ha intentat aportar des de l'àrea, des de la regidoria on ha estat, doncs, el màxim que ha pogut, sempre intentant buscar l'acord i intentant estar lluny doncs, de la polèmica i de la confrontació. Desde Círculo queremos despedir al señor Parra, agradeciendo la dedicación como concejal que ha tenido por el pueblo de Moncada en estos últimos 18 años y también desearle suerte en su nueva etapa profesional y personal. Gracias. Yo me quedo con la persona, me quedo con el compañero, me quedo con aquel regidor que yo veía desde el público, ahí sentada en la silla. Y sobre todo decirle, Juan, ha sido un placer estar contigo, compartir espacio político. Siempre has atendido cuando he tenido alguna duda, alguna pregunta, y te deseo lo mejor. Des del respecte cap a la persona i cap al regidor, doncs li desitgem molta sort al senyor Parra i segur que tindrem ocasió de desitjar-li personalment i en persona, tant amb els projectes, amb la vida, amb la família, amb la salut i amb tot. S'ha d'agrair la dedicació i el caràcter del seu tracte personal, que sempre ha estat fàcil apropar-nos a parlar amb ell de qualsevol tema, tot i que moltes vegades potser la majoria no hem compartit els seus plantejaments ni algunes formes de fer del regidor i del seu equip de govern en aquest moment. Per tant, agrair-li la dedicació per la seva feina feta en la gestió pública i segur que ens veiem aviat.